història que us explicaré va passar fa molts i molts anys. Bé, fa 2 anys que per mi són molts. Una tarda jo era a la meva habitació jugant quan va entrar i em va dir: Nina, vesteix-te, anem a una festa. No és la dels súpers, però fliparàs. No has vist res semblant, és impressionant. M'has d'escoltar, soc de fiar. Et vaig alletar. Això no ho va dir cantant. Va ser molt estrany. Al final va resultar que aquell lloc misteriós era un teatre. Per primer cop a la vida vaig trepitjar un teatre i em va semblar horrible. No pot ser això, no, no, sisplau. Oh, quin horror, no hi ha wifi. No pot ser això, no es pot parlar, ni et deixen mirar el WhatsApp. Fins que es va obrir, fins que es va obrir, Què és això? Oh, un moment que estic sentint. És tan màgic, quin escenari. No hi ha pantalla, quin espectacle. Surt gent que balla quan s'obre el tresor. Quan s'obre el tresor. Quan s'obre el teló. Aquest ballarí simbolitza el meu amor pel teatre. És una mena de metàfora, perquè aquell dia vaig saber que volia fer teatre. I aquí em teniu, són ja les 10. Que hi fa al Liceu una nena desperta. Visca el teatre, que és ple d'artistes, mags, mims i actors i trapecistes. Quan s'obre el teló, quan s'obre el teló, quan s'obre el teló, quan s'obre el teló, quan s'obre el teló. Ja pots parar. El teló. Visca! Queda inaugurada la temporada teatral 2019-2020! Catalunya aixeca, Catalunya aixeca, Catalunya aixeca el taló. Ja en tinc prou d'adults que fan callar. Ja en tinc prou d'adults que donen ordres. Només vull jugar com fan els nens i cantar, però amb la meva veu. Ja sabem